Esta música de Capella de Ministers nos sirve perfectamente para ambientar nuestra conversación, que se va a trasladar a la época medieval, nada más y nada menos. Tenemos, bueno, a tres pesos pesados de la historia, tres doctores en historia y en historia medieval de la Universitat de València. Frederic Aparici, hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Frederic. Vicent Baidal, que és també doctor en Història Medieval, que va estar no fa poques setmanes parlant del seu últim llibre. Bon dia, Vicent. Bon dia, tocayo. I hi ha Ferran Esquilache, que també és doctor en Història Medieval. Ferran, bon dia. Bon dia. Bon dia, benvingut. Estan així perquè han escrit ja la segona part d'un llibre que es diu Ferarca, la primera va ser un èxit, on es recullen històries medievals de la història de la nostra comunitat. És curiós perquè este sistema de, diguem, píldores d'història, d'historietes, d'història, està fantàstic per a que no siguin un penyasso, no? Per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, són històries que un pensa, això és veritat, no? Evidentment, no? Però tenen, diguem, el tamany perfecte per a seduir, no? Jo crec que han estudiat molt bé com fer això, i la prova és el primer èxit de Ferarca, que va ser un llibre molt venut, i ara este és el segon, que recull altres històries medievals valencianes. Bueno, anem a l'origen de tot això, a veure qui parla. Frederic, com va sorgir la idea de fer un equip i anem a fer això d'esta manera? A veure, el llibre té el seu origen en un blog que va començar el 2008, es deia el blog d'Arca, del grup Arca, i el grup va sorgir d'un grup de becaris, de doctorants de la Universitat de València principalment, que llavors estaven fent la nostra tesi doctoral, i si la gent se'n recorda, en 2008 doncs, hi havia un fum d'esdeveniments relacionats amb el centenari de Jaume I, i nosaltres el que volíem era donar a conèixer totes aquestes activitats que es feien no només a València ciutat, sinó a la resta del territori valencià, i que després van continuar amb l'expulsió dels moriscos. I al mateix temps també volien donar a conèixer les nostres investigacions personals, de les nostres investigacions a la gent a través del blog. A poc això ha anat consolidant-se, hem fet una tribu important, al Facebook som més de 4.200 seguidors, i bé, un dia ens va escriure un email, l'editorial Drassana, Llibres de la Drassana, per a proposar-nos fer una selecció, publicar per escrit, en paper, una selecció dels posts més interessants, que ells consideraven més interessants, i la veritat és que el públic va respondre molt bé. El sorprenent de tot això és que actualment pareix que el camí sigui al contrari, és a dir, del paper a la xarxa, del paper a l'internet, i nosaltres hem fet la trajectòria inversa, de l'internet al paper. Això és que des de l'editorial tenen bon ull, perquè va dir, si això funciona en internet, és clar que en llibre també funcionarà, no? Sí, la veritat és que la prova de l'èxit és que ens van dir de fer una segona tria de capítols que ara després podem desgranar més tranquil·lament. Molt bé, una segona tria que les tinc així davant, i tot són dona cada cosa, Vicent, per a una pel·lícula, no? Perquè només mirant a sota dones comptes de la quantitat de coses que la gent no sabem, no? Sí. Les històries fantàstiques que tenim en la nostra pròpia història. De fet, en este segon volum de Ferarca hem anat un pas més enllà, i si en el primer contàvem 16 històries diferents, històries totes que venien dels documents, de la investigació, en este ens apassionava tant el que estàvem contant que inclús hem fet 3 escrits que són literaturitzats. És a dir, són versemblants, podien haver passat, estan fets amb els coneixements que tenim nosaltres de l'edat mitjana, però van un poc en la línia de pensar una escena de pel·lícula i fer-la en un text. Per exemple, Ferran Esquilache escriu sobre el setge de Montcada, la torre de Montcada, que hi havia en el segle XIII, una torre pareguda a la que hi ha avui en dia en Torrent, que Jaume I i les seues hosts les van conquerir en 1234 i van esclavitzar a més de 1.000 musulmans. Doncs ell fa la visió dels musulmans, què és el que podien estar pensant, què va passar durant aquells dies, etc etc. O jo mateix escric sobre la revolta de Vinatea, de Francesc de Vinatea, en 1331, contra Alfons el Benigne i la reina Leonor,
I jo el que em poses en el cap d'un dels conspiradors de la revolta la nit d'abans. És un home que és un dels homes més importants d'esta revolta i ell està pensant en el llit què passarà el l'endemà, si els pillen, si el rei els tallarà el cap o si no, les raons que tenen. Llavors, això, la veritat és que aquestes històries són tan interessants que inclús ens hem llançat a literaturitzar-les i a la gent li està agradant molt precisament això. Ferran, vosaltres sou investigadors, o sigui que imagina que vos haureu mogut i vos moveu en arxius, no? On es troba tota aquesta documentació, que és una documentació medieval? On la trobeu? Bueno, la documentació és molt variada. Hi ha diversos arxius. El més conegut és l'Arxiu del Regne de València, però també està l'Arxiu del Patriarca, que és fantàstic, un dels millors de tota Espanya. I allí trobem fonts molt diverses, des de protocols notarials, però també una font molt adequada és els llibres de justícia, on apareix gent explicant els casos i, per tant, la seva vida, on se recull perfectament com vivien en aquell moment, les coses que deien, etc. Com parlaven, no? Com parlaven, per exemple. Era molt diferent a la nostra manera de parlar. Bueno, paregut, però sí, diferent. També. Diferent. No dient tacos ni res Ui, d'això. no, en dient molts més que nosaltres. Sí. Això, Vicent. Sí, de fet, un dels textos que vam plantejar posar en este llibre, però finalment no ha eixit, era dels insults medievals valencians, d'època de Jaume I, com s'insultava, i hi havia altres insults. Per exemple, hi havia un insult que era el de cul moriscada, que era que tenies el cul com una morisca, per exemple, que era un doble insult per als paràmetres d'aquella època. Però sí, també hi ha estudis d'això, sobretot de les fonts judicials, de com era el parlar col·loquial d'aquelles persones, que clar, hem de pensar que és fa 8 segles, i per una banda l'estructura lingüística sí que era apareguda, però el lèxic sí que ha canviat molt. Entendríem a una persona si vinguera en una màquina del temps, ara? L'entendríem com... Sí, jo penso que sí. Vull dir, per exemple, castellanismes n'hi hauria molts menys, vull dir, la interferència d'altres llengües, anglicanismes tampoc hi haurien, però, òbviament, com dia Vicent, l'estructura de la llengua era la mateixa. Si tu llegis el llibre dels fets de Jaume I en la versió original, costa d'entendre, però es pot entendre. S'entén. Bueno, hi ha moltes històries, no? Tenim que llegir alguna, a veure quina se t'ocorrís a tu, perquè totes tenen un titular fantàstic, o sigui que... Clar, nosaltres el que hem fet ha sigut, tant en el primer llibre com en aquest, fugir un poc de les grans fites històriques i, de fet, pot ser el que se n'ix un poc del patró marcat és el darrer capítol, que és un capítol conjunt que van fer els tres a motiu del 9 d'octubre i proposem una ruta per a visitar llocs relacionats amb Jaume I i amb la conquesta de València. Els llocs on va estar Jaume I? Sí, del territori valencià, o que tingueren una especial rellevància amb motiu de la conquesta. Com dic, aquest és l'únic que realment se n'ix de l'esquema, perquè la resta són fets o temàtiques a priori un tant desconegudes pel conjunt de la població valenciana. No és... la conquesta, tractem la conquesta, però sí que és veritat que ho fem des d'una perspectiva dels perdedors, per dir-ho d'alguna forma, amb el text de Ferran, però no estan les germanies, ni tampoc cap altre, per descomptat no parlem del descobriment d'Amèrica, vull dir, són coses que el que tractem de fixar-nos és en el que la gent a priori no coneix. I què no coneix? Doncs l'origen medieval dels torrons, la importància industrial que va tindre el sucre per a València. El sucre? El sucre, com a un dels principals, concretament la comarca de la Safor, com un dels principals productors d'Europa. I després altres qüestions menys conegudes, com el canibalisme i la seva pervivència fins a l'alta edat mitjana. Dir que és un tema que xoca molt a la gent. Sí, hi ha un capítol que m'ha cridat l'atenció per això, que era quan apareixia el canibalisme, però de forma quotidiana, no era una cosa rara? No, quotidiana no. No, vale. El canibalisme en realitat ha existit pràcticament sempre des de la prehistòria i tenim documentat, però hi ha societats on està més desenvolupat, com en algunes societats mesoamericanes, o en la societat occidental europea, que era molt ocasional durant les períodes de fams que es produïen canibalisme, sí. Canibalisme, sí. Però, clar, de forma molt ocasional per fams i això.
El que passa que al segle XIV, o millor dit, durant el segle XI-XII, durant un període d'expansió econòmica, les fams van desaparèixer d'un temps i la predicació de l'Església va aconseguir que això es convertís en un tabú, i a partir del segle XIV, amb les noves crisis, encara que hi haguera fam, ja no es produïa el canibalisme. Sí, va ser l'època quan se va acabar, però que abans d'ahir era una cosa... No era... Sí, no era habitual, però podia ser. Sí, però bueno, que no era tan estrany com va ser, no? Com va ser després. Ho hem clavat en els capítols de gastronomia, sempre fent la broma, perquè parlem dels torrons, parlem del sucre, i no sé si parlem tant d'altres preguntes. Parleu de la medicina medieval. Com era la medicina medieval? Bé, la medicina medieval, aparentment... En principi sí que és veritat que no tenia res a veure amb la medicina actual, perquè es relacionava amb la qüestió dels humors i de les diverses naturaleses del cos humà, i per tant la medicina es veia com una alteració dels equilibris, no? I això tenia molt a veure amb el galenisme i la medicina que venia d'època antiga, que els cristians recuperaren sobretot gràcies a la tradició musulmana. Per ahí és per on entra. La qüestió és que la medicina formava part, des de molt pront el Regne de València va formar part d'aquesta infraestructura bàsica de les viles, ja que quan es fundava una vila doncs, calia una casa de la vila per a el que diríem avui en dia un ajuntament, una església, i també es creava un hospital. Clar, un hospital no era com ara. No, sí, exacte, però no era una fe, no? Vull dir, no era un edifici d'aquesta dimensió, sinó que amb una simple casa, amb una dotzena de llits, feia les funcions d'hospital, que era bàsicament atendre els malalts de ferides físiques, de ganivetades, coltellades, que diuen els documents, i sobretot els peregrins i transeünts, perquè existia una forta mobilitat del personal. Cal tenir en compte que moltes malalties es consideraven infeccioses i llavors aquesta gent era expulsada de la ciutat, fora de les muralles. La principal diferència seria que els hospitals en l'edat mitjana eren caritatius, era per a la gent molt pobra. És a dir, els rics es pagaven la seva pròpia sanitat i els hospitals són una cosa caritativa, que aquest ha sigut el gran canvi en l'edat contemporània, que els hospitals siguin per a tots i no només per als pobres. Parleu de diversitat lingüística també, que quants idiomes es parlaven? Doncs la veritat és que quan pensem en les societats medievals hem de pensar sempre en una societat molt heterogènia. I la qüestió de la diversitat lingüística és que durant l'alta edat mitjana, fins al segle XIII, fins a època de Jaume I més o menys, els usos lingüístics estaven dominats pel llatí i les seues diverses formes, però la gent deia o parlem llatí o parlem romans. No hi havia, és a dir, no parlem portuguès, castellà, aragonès, català, occità... No, es dia parlem pla, parlem romans, que era la derivació del llatí, el llatí vulgar, diguem. I és precisament a finals del segle XIII, el segle XIV, quan comencen a donar-se els noms a les llengües, quan apareix el nom de valencià, apareix precisament en el segle XIV. I llavors el que fem en el text sobre l'eclusió de la diversitat lingüística és parlar de les llengües dels nostres reis, dels reis de la corona d'Aragó. I llavors com per exemple el llibre dels fets està ple de jocs lingüístics per part de Jaume I, li fa una broma per exemple a un francès que apareix i crec que li fa confondre turcs amb Tugo, que era Torres. Entonces fa una broma amb això, amb aragonesismes, amb galleguismes, o per exemple com Pere el Cerimoniós el van criar en aragonès i la seva llengua domèstica era l'aragonès, però quan ell es va fer major, a partir tenia 20 anys o per ahir, va començar a utilitzar més el català, el valencià, en la seva documentació personal, segurament perquè passava més temps en Barcelona i en València. Bueno, n'hi ha una altra cosa que m'agradaria saber, ja sé que hi ha que llegir el llibre per a veure detalls, però és el tema de Vinatea, que sempre han pensat que, bueno, no deixa de ser en un moment en les Corts d'un calentó d'un diputat, no?, que li diu al rei, no?, que li crida l'atenció, però pareix que hi ha molt més, no?, que això. Sí, va ser tota una revolta, és a dir, va ser la valentia de Vinatea, va ser encapçalar una revolta que li va dir al rei i a la seva dona, Elionor de Castella, que ho canviaven la seva política, que era una política lesiva per als interessos dels valencians, o almenys dels valencians que hi representaven, dels revoltats, que ho canviaven o els tallarien el cap a tots els seus consellers, respectaven les persones reials,
però tallant el cap a tots els consellers i, de fet, es va organitzar un exèrcit popular de la ciutat de València. Una amenaça en tota regla. Vamos. Sí, van anar allí al Palau Reial i li van dir, al Palau del Real, on estan avui en dia els jardins de Vivers, i van dir, o canvies o així hi haurà un bany de sang. I van canviar. L'amenaça van canviar. Una bona manera de resumir, sí. per lo menos interessant, bona manera de resumir la història. Bueno, pues jo crec que el millor és llegir el llibre perquè n'hi ha un total de quantes històries tingues? 16. 16 històries medievals valencianes per a conèixer un poc més la nostra història i la nostra comunitat. Frederic Aparici, Vicent Baidal i Ferran Esquilache. Felicitats. És un treball molt, molt interessant per als amants de la història valenciana especialment. Moltes gràcies per vindre i sort, continueu, perquè segur que dona per a un tercer, no? Segur que ja estareu pensant en això. No? Vindrà. Alguna cosa estem preparant. No, segur que sí. Gràcies als tres. Bon dia.